de medio abierto, intentamos fomentar bastante y sobre todo, bueno, pues personalmente yo porque me la creo, pero a pies juntillas, vaya. Considero que trabajar en el territorio desde Justicia Juvenil es necesario tener realmente un equipo que está formado por aquellos técnicos del propio municipio, dependan de los departamentos, de las instituciones y de donde sea. Tanto son ayuntamientos, consejo comarcal, es igual. Tú trabajas con el técnico, ese es tu equipo de trabajo. Entonces, es a partir de esta idea que en el municipio, bueno, en la zona donde yo trabajo, que es el Baix Penedès, se han ido gestando diferentes mesas que les llamamos más o menos de trabajo de prevención comunitaria. El origen de cada una de estas mesas ha ido siendo diferente y a medida que os vaya presentando un poco aquí a los miembros de la mesa, pues os iré un poco situando. Entonces, para no enrollarme mucho, porque tenemos muy poco tiempo y yo tengo dificultades para saber dónde parar, vamos a empezar con el compañero que es David Vila, que es de la. Lo voy a leer para no equivocarme. Es Mossos d'Esquadra de la Oficina de Relaciones con la Comunidad del Baix Penedès. Con David trabajo y comparto diferentes mesas porque, como yo, lleva toda la zona del Baix Penedès y tenemos que coincidir en diferentes poblaciones. El origen de las cuales el trabajo ha sido diferente, pero él ha sido un miembro común que nos ha ayudado desde la parte de Mossos, teniendo una visión, la verdad es que, desde mi punto de vista, y esto es un juicio personal, tiene, digamos, unas características más de educador, casi que de mosso, es educador mosso, vamos, como si dijéramos, lo cual nos ayuda a que la tarea que realiza sea, no es que haga pelotas, yo no suelo hacer la pelota a nadie, pero es tal cual. Entonces, bueno, le voy a pasar la palabra a él y os explicará un poco cuál es su función y el rol que juega en todo esto. Molt bé, gràcies. En primer lloc, bon dia a tots i a totes per haver vingut. Agrair a la invitació que ens ha fet el Centre d'Estudis Jurídics a participar en aquesta jornada, en especial, ja ho sabeu, el Robert i l'Anna. I com bé ha dit la Sara, jo sóc el David, pertany a l'Oficina de Relacions amb la Comunitat, això que abreviat seria la ORC, que comentava la Sandra, ai, la Sara, perdó. És que la Sandra és la meva companya i quasi som un matrimoni, no he pogut venir avui. Aquesta oficina de relacions amb la comunitat existeix dintre del cos de Mossos d'Esquadra fa molt de temps. Jo concretament estic a l'àrea bàsica policial del Baix Penedès. Com bé dir, la comissaria està ubicada al Vendrell, però treballem tot el que és la comarca del Baix Penedès. I algú pot preguntar-se, si no ens coneix, què fa o què fem aquesta oficina de relacions. Bàsicament el que fem és establir-se com a interlocutor, com a referent, aquí, a les entitats, associacions que tenim al territori. El que passa és que la casa va voler anar més enllà, perquè cada territori té les seves particularitats i això fa que, depèn d'on treballis, puguis tenir més entitats o més associacions amb qui treballar. I va esdevenir els col·lectius de risc. Els col·lectius de risc són aquells col·lectius que, des de Mossos, considerem que poden ser vulnerables, com podria ser la gent gran, persones amb discapacitat i, com no, el tema que ens porta aquí als joves, els joves i la immigració per separat. Com ho treballem, això? Com el cos treballa o com vol prevenir aquestes situacions de risc, per exemple, amb els joves, que és l'experiència que us volem transmetre? En primer lloc, ho fem a través de xerrades o tallers que duem a terme a les escoles, tant de primària com de secundària. Xerrades tipus ús de l'internet, perquè és un contacte de risc que tenen, etapes de violència masclista, com comença tot, perquè és quan comença a tenir les primeres relacions, i el tema de, per exemple, drogues, el consum de drogues, que els pot comportar situacions de risc. A part de fer aquestes xerrades, que funcionen prou bé, són de caire preventiu, que és el nostre interès per disminuir aquesta situació de risc que es poden trobar els joves, perquè rebin aquesta informació, aquests inputs, el que també es treballa des del Departament d'Interior seria convenis, convenis amb l'administració local, que, per exemple, restituir, van sortir al començament de la taula que hem presentat, a restituir la sanció econòmica. Com es fa aquest conveni? Doncs es fa des del Departament d'Interior, a l'administració local que s'hi vulgui afegir i des de Mossos d'Esquadra sabeu que actuem en base a les lleis, com no pot ser d'altra manera, hi ha la llei 4/2015 que permet sancionar a les persones, en aquest cas també joves, que facin consum o tinença de drogues il·legals a la via pública. S'ha vist, com bé ha sortit en altres taules, que la manera coercitiva no sempre és la solució.
i no sempre treu aquests joves d'una situació de risc. No? Gràcies a aquests convenis el que fa és posar en coneixement aquesta administració al Departament d'Interior i des de joventut, des de tècnics, doncs el que fan és treballar amb aquest jove de manera que restitueixen aquesta sanció econòmica o administrativa en doncs, aplicació de mesures educatives restitutives. Perquè s'entén que per prevenir també hem de separar aquesta persona d'una situació de risc. I les drogues, doncs, entre joventut i drogues, doncs, pot comportar que aquest jove doncs, acabi delinquint o fent actes vandàlics, etc. Quines eines més tenim? Tenim les taules. Les taules comunitàries, tenim la gran sort doncs, que van començar les taules comunitàries, ens van convidar i això ha sigut una oportunitat molt gran per nosaltres. No? Actualment, al municipi, bueno, a la comarca del Baix Penedès, treballem en dues taules, a la del Vendrell, que fa aproximadament, si no m'equivoco, més de 3 anys que funciona, i actualment també aquest any s'ha posat en funcionament la de Cunit. L'inici pot ser molt divers, sempre és el mateix, o sigui, és alguna problemàtica que es genera en aquell municipi envers al col·lectiu dels joves. Com a anècdota us explico, que abans també ho ha dit l'Anna, feia referència, no? Perquè el programa seu està estipulat així i presenten les taules delinqüencials juvenils. No? Un exemple és que amb el pas del temps, no? D'aquests 3 anys d'evolució de la taula, que després intentaré explicar una mica, es va veure que es va canviar el nom, s'ha canviat el nom. I ja no es diu taula delinqüencial juvenil, no? Perquè ja creiem un prejudici, ja estem etiquetant, cosa que és molt fàcil en aquesta societat, som els primers a posar etiquetes i estereotips i crear prejudicis ja d'un inici, ja estem creant una taula delinqüencial juvenil, ja estem perdonat per suposat que els joves són delinqüents. Ja estem arran, ja no fem les coses correctament. No? El que dèiem, què ens ha portat aquesta taula? A treballar en xarxa real, no això que es diu, ah, però sí, treballem en xarxa, tinc el teu contacte, ens veiem un... No, és, ens posem tots alhora, a treballar conjuntament. Què vol dir això? Pues que ve els Mossos, que ve la policia local, que ve ensenyament, que ve serveis socials, que ve joventut, que ve ocupació, abans parlàvem dels plans d'ocupació, bueno, tots són eines que ajuden a disminuir aquesta situació de risc. I què fem treballant tots conjunts? Doncs cada un té la seva parcel·la, treballa la seva parcel·la i veu els joves d'una manera, òbviament, no pot ser d'una altra manera. Això fa que la visió que tinguem sigui global, que puguem fer una fotografia real. No? A vegades dèiem sempre això de fotografia. Cada un de nosaltres que participem a la taula tenim la nostra part de fotografia, de la problemàtica que tenim amb els joves. Però el tècnic de joventut, que està al casal, té una sèrie de problemàtiques que no tinc jo com a mossa d'esquadra o els meus companys que estan al carrer amb els joves. No? Llavors el que es busca és aquest encaix, fer la radiografia real del problema que tenim. No? I així és bàsicament com comencen quasi totes les taules quan estan interessades. No? Treballar en aquesta xarxa i buscar elements comuns. Després d'aquesta visió, el que ens hem donat compte, lligant el que deia de trencar el nom de la taula, no?, i canviar-lo, és trencar aquestes etiquetes, aquest estereotip, no?, que teníem, que quan ens assentàvem doncs, ja vinculàvem jove igual a delinqüent, immigrant igual a delinqüent, jove immigrant igual a delinqüent, no? I després doncs, veiem que realment no és així. Que pot ser que hi hagi joves que cometin actes delictius o actes vandàlics? Sí. Que pot ser que hi hagi joves immigrants que cometin actes vandàlics o actes delinqüents? Sí. Però d'aquí a generalitzar, etiquetar, com per exemple, bueno, no es parla tant, però vam etiquetar una generació de nini, no? Ja els vam posar l'etiqueta, ni treballes ni estudies, nini, ja no serveix per nada. Els que tenen aquesta edat ja els deixem de banda, els deixem tirats. No, no es tracta d'això, sempre aquí s'ha parlat de futur, no? De futur. El futur, nosaltres quan anem a les escoles a fer les xerrades, els hi diem, els insistim, no? A mi m'ho feien quan era petit, per ells és un marro, no? Però ells són el futur, vulguem o no, són el futur, els joves. Bé, nosaltres farem anys, ens jubilarem, si Déu vol, val? Ho permetem, i acabarem marxant. Llavors, ells hem de deixar un món millor, que dèiem abans. Què més? Seguir. L'avança també s'ha comentat el tema de metodologia de treball. Val? El tema de metodologia de treball és molt important, que és una gran tasca, que jo també he fet la pilota com la Sara, de l'Anna i el Robert, perquè, bueno, clar, quan ens juntem gent que no ens coneixem, no? No, primer no ens coneixíem, treballem en àmbits diferents. També és veritat que tu has de creure, no? Deia la Sara, tu has de creure. Tu has de creure i nosaltres som els primers que hem de deixar els prejudicis a banda.
perquè, bueno, pot haver un prejudici al mosso que està aquí, no? Este, que el policia, què fa aquí, no? Jo puc veure un tècnic de salut i, o de joventut, no? I amb un aspecte físic i crear un prejudici, no? I aquest que, no? Si sembla que socialment tinguem que estar enfrontats, no? I la realitat no, perquè igual que treballem amb persones, nosaltres som persones. Abans d'ocupar el càrrec que tenim o la tasca que tenim, som persones i això és molt important. I per tant, ens ho hem de creure. I per tant, hem de treballar conjuntament. Exemples, amb joventut. Resulta que nosaltres fèiem xerrades, com deia abans, a les escoles sobre consum, prevenció de drogues. I resulta que joventut de Vendrell, per exemple, feia xerrades sobre tallers d'addiccions amb una tècnica de salut. I resulta que infermeres del CAP fan una xerrada de drogues de salut. Els nens flipen, o sigui, estan allí i resulta que tres actors diferents de la societat m'estan explicant el que són de les drogues. Doncs el que produeix treballar en xarxa és que anem a fer la xerrada conjuntament. Conjuntament. Això que permet? Que quan el jove està allà assentat, veu un mosso o un policia local, veu una infermera, veu un tècnic de salut, veu un tècnic de joventut. I el missatge és el mateix. El missatge que els arriba és el mateix. Val? I unifica criteris. No m'estan dient tres persones diferents, coses diferents. I nosaltres també unifiquem criteris. I com que ho treballem, que dèiem abans la metodologia de treball, sabem exactament com treballar-los, com, perquè jo potser no conec alguns aspectes dels joves que el tècnic de salut o el tècnic de joventut sí que em pot explicar. Val? O jo li puc explicar altres aspectes doncs, més tècnics, més legals o més policials. Que en definitiva és això. Després la taula és adaptable, no? Ho hem vist a Vendrell, a Cunit, doncs que no necessàriament hem de sempre estar tots, val? Es poden crear comissions, subcomissions, aquí després ho explicarà el Rosario, es va crear una comissió d'absentisme, no? Abans també ha sortit l'absentisme. És el que diem, d'aprofundir, no? Jove delinqüent, bueno, per què una jove cau en una situació de risc i pot esdevenir un delinqüent? Com ho podem prevenir? No? Doncs l'absentisme és un punt molt important que potser en el començament de la taula no es tenia en valor, no? I es veu, home, doncs hi ha absentisme, però no ens hem de quedar només en hi ha absentisme i ja està. No? La feina de la taula, la Rosario després ho explica fent una gran tasca, doncs és, vale, aquest absentisme com es tracta? Com funciona? Quin tant per cent? Bueno, tant per cent més igual, tant per cent. Qui fa? Primer d'ESO, segon d'ESO, tercer d'ESO, quart d'ESO? Els nens, les nenes, els immigrants, els autòctons? A mi no m'agrada això d'immigrants i autòctons, eh? Hi havia un d'això que va dir, això quan fem la paraula català d'origen marroquí, o és català o és marroquí, l'origen és les nostres mares, les nostres pares. Per tant, aquí ja estem prejutjant. Però què deia, no? Hem de fer una radiografia sempre, abans d'abordar el problema. I és important, això s'ha fet absentisme, no? I a partir d'aquí, per què? Per què majoritàriament els nens o les nenes de tercer d'ESO fan absentisme? Bueno, anem a mirar. No tots ho fan pel mateix motiu, però tenim serveis socials. Serveis socials. Aquest jove el coneixes? L'estàs treballant? Sí, no, doncs té una família, té, no, estem ajudant, sí, ah, doncs podem fer alguna cosa, l'escola. Escolta, aquest jove és la primera vegada, és la segona vegada, fa alguna cosa, no, sí. Hi ha un rerefons, no hi ha un rerefons. No es o sigui, els joves són un col·lectiu molt ampli, però no es poden tractar tots de la mateixa manera, perquè cada jove té les seves problemàtiques individuals, que poden ser, com s'ha dit aquí, econòmiques, familiars... Sí? Disculpa, un rotllo, eh? Ho he lançat ja. Familiars, etc, etc. Llavors, s'ha de treballar molt bé, s'ha de creure molt bé. Val? Abans també s'ha dit el tema de cosir teixits, el tema de la cohesió social que abans comentava. No? És molt important, és molt important. Tothom ha fet referència aquí a el que ha passat a l'altre cantó de l'Atlàntic. No? Bueno, és molt curiós perquè tothom sembla que hi estigui en contra, però ha guanyat. O sigui, la realitat és aquesta. Llavors nosaltres hem de treballar en realitats, no en percepcions. La nostra percepció és que pot ser una persona, no, negativa, no ho sabem, ja ho veurem, no, com funciona, però la realitat és aquesta. I la realitat que tenim nosaltres és que a Catalunya, en concret, i jo parlo de la comarca del Baix Penedès, doncs tenim un alt índex d'immigració per les característiques geogràfiques de la comarca, perquè doncs, passen dues autopistes, passa nacional, passen tots els trens avisos a Peraver, ens falten només un aeroport, em sembla, i ja faríem el cupo. Em sembla que té el lloguer més baix de tot Catalunya,
on es pot fer un lloguer més baix de tot Catalunya. Això, doncs, vulguis o no, fa un efecte crida a la gent que té problemes econòmics. Val? I abans els també es relacionava, no? Ho ha dit molt bé l'Anna. Quan això també ho fem a les escoles i els preguntem als nens què és la discriminació, què és el racisme, què és la xenofòbia, no? Ens quedem amb lo bàsic, no? Racisme, sí, característiques físiques diferents, raça de pell, xenofòbia d'un altre país. Sí, però ha de ser un immigrant pobre, sense cultura. Si és un immigrant amb diners o famós, no? El Samuel Eto'o deia, no? Correr com un euro per a cobrar com un blanco, no? Però no se li feia, sí que al camp de futbol havia tingut alguna problemàtica, però amb els famosos o amb els coneguts no fem aquest tipus de discriminació, no? I per tant és molt important treballar això. Experiència, els dic, és molt interessant, nosaltres estem molt agraïts, molt contents de poder fer aquesta tasca, de poder complementar la nostra tasca que ja estàvem fent des del cos de Mossos d'Esquadra, però ens hem donat compte, doncs, que realment les taules han sigut una eina més, una eina més. I esperem, bueno, que doncs, els que participen a nosaltres també estiguin contents de la nostra presència. I bé, no vull tampoc allargar-me més i donaré pas a l'entrada de la Sara. Gràcies. Bueno, hemos pensado, que no lo he anunciado al principio con esto de la rapidez, que iremos, ya que van hablando los compañeros, dando el espacio, como luego no tendremos un espacio de preguntas, si alguien de aquí de la sala ahora mismo quiere hacer algún comentario relacionado con la exposición que ha hecho David o con su trabajo o con algo que en su territorio se está haciendo, es parecido y tiene algún comentario que hacer, pues nada, si queréis. El micrófono lo tienen aquí las compañeras, si hay alguien que se anima. Lo digo para hacerlo un poco más interactivo, ¿no? Un poco más dinámico y que participemos todos, porque estamos nosotros aquí en la mesa, pero otro día podéis estar vosotros, me refiero, todos aprendemos de todos, no los que están aquí saben más. Lo tenía la Ana. ¿Alguien se anima? ¿Tenemos algún candidato? Os he pagado para que no pregunten. Muy bien, no, pues seguiríamos. ¿Vale? A ver, el segundo... La segunda compañera será María Ángeles Martínez Hornos, que es pedagoga de la Escuela de Adultos de Roda de Vara. Un poco para situarnos, con María Ángeles empezamos a trabajar a raíz de una problemática que se dio en Roda de Vara de un grupo de chavales, pues eso, entre 15 y 16 años, que la estaban liando constantemente, eran absentistas y aparte, pues bueno, había diferentes tipos de delitos, entre daños, robos, hurtos, y entonces a partir de ver esta realidad, sobre todo la veíamos desde Justicia porque nos estaban llegando los chicos, pero evidentemente ellos ya la habían visto mucho antes de que llegara Justicia, ¿no? Entonces un poco era, vamos a ver qué podemos trabajar con los que ya tenemos en Justicia, pero vamos a ver qué podemos hacer para los otros, para que los otros que estén ahí, están ahí incipientes, no acaben llegando a Justicia, ¿no? Entonces decidimos, entre los técnicos que estamos de tú a tú en la calle cada día viéndonos, decir, ostras, pues vamos a ver si podemos reunir a los diferentes, bueno, un poco representantes de los que se trabajan con jóvenes aquí en el territorio y vamos a ver si se puede hacer algo, ¿no? Estos representantes es lo que ya David había hablado, ¿no? De juventud, servicios sociales, bueno, cada uno con la idiosincrasia, porque Roda de Vara es un pueblo pequeño, tiene consejo comarcal, no tiene servicios sociales directos y esto implica, bueno, pues toda una serie de burocracia para poder hacer estas historias, que una vez superadas nos logramos juntar todos y nos juntamos con los representantes del ayuntamiento de cada una de las regidurías. Es a partir de aquí que lo que había un poco formado en Roda de Vara, que la escuela de adultos tenía una función y una función muy importante, pero trabajaba sobre todo con adultos y con mujeres inmigrantes, con gente que se quería sacar el graduado, pero a nivel adulto, a nivel de recursos para jóvenes, dentro del propio Roda de Vara no teníamos nada, ¿no? Entonces, Ángeles, en aquel momento, María Ángeles estaba en juventud y a partir de ahí es aquello de decir, vamos a hacer la radiografía, como dice David, vamos a ver cuál es la problemática, vamos a ver qué recursos tenemos y qué necesitaríamos a partir de los recursos que tenemos. Y entonces hicimos un cambio de cromos ahí, un movimiento de fichas, que de repente ella pasó a la escuela de adultos junto con la directora que estaba, ostras, pues a partir de lo que se hacía se empezaron a hacer más cosas, me refiero, entre todos empezamos ahí a encajar
las fichas, ¿no? Hicimos un puzzle, pues, diferente. De hecho, que cubría más las necesidades reales que estábamos detectando. Y que esto, a medida que va pasando el tiempo, en un momento puntual se llegó a cambiar, pues en este caso María Ángeles pasó a Juventud, pero ahí se murió un poco, bueno, empezamos a hacer una serie de intervenciones y nos dieron resultados, y cuando murieron más o menos los problemas es como que nos hicimos un Kit Kat, ¿no? Por aquello de decir, como todo está bien, pero ¿qué pasa? Ese tiempo en el que nos paramos hizo que pasaran otras cosas que nos han hecho a volver a enchegar otra vez, ¿no? A iniciar otra vez la mesa. En este momento lo hicimos ya llamando a Robert y a Ana, porque inicialmente ellos no estaban en este programa, pero yo dije, hombre, si necesitamos unos personajes, ¿no?, que nos pongan un poco el puente con los regidores, con la política, con tal, que un poco lo técnico y lo político a veces, bueno, a veces no, normalmente está separado, pero hay que juntarlo, y sobre todo en estas poblaciones tan pequeñas, y ahora hemos como empezado a rehacer todo esto, estos vínculos a través también del programa de prevención. Todo esto un poco os lo presentaba para que vierais que no hay nada que sea departamento estanco, que esto se hace así, se ha de hacer siempre así, que va, cada realidad es una y por lo tanto nos hemos de adaptar a ella, ¿no? Y entonces ahora María Ángeles nos explicará un poco su experiencia a partir de aquí y lo que ahora mismo está trabajando con los jóvenes, tanto inmigrantes como no inmigrantes. Exactamente. Hola, bon dia. Jo també agraï la invitació, tot i això que m'ha costat unes quantes nits sense dormir a l'hora de preparar això, però moltes gràcies i gràcies per ser-hi. En principi, jo us voldria, ara treballo a l'escola d'adults com a professora de diferents àmbits, però especialment com a preparació per la prova d'accés, per les proves lliures per treure's del graduat de l'ESO. I en principi us presentaré una mica el que roda, per si algú no sap ben bé on està situat. Estem a la comarca, o som de la comarca del Tarragonès, però estem a l'extrem nord de la comarca del Tarragonès. És a dir, tenim poc a veure amb l'extrem sud de Vilaseca, Salou i totes les problemàtiques que poden tenir aquests municipis com amb més força del Tarragonès. Això implica que treballem molt, i de fet la taula és del Baix Penedès i soc jo, o sigui que això implica que treballem en col·laboració amb diferents municipis, també del Baix Penedès, i crec que a nivell jurídic som del Baix Penedès, no? Sí. Molt bé, més de Mossos, que Mossos som tarragonès, companys de Tarragona, que també són presents a la taula. Llavors, el Roda té una població amb aproximadament de 6.400 habitants, més o menys, eh? I d'aquesta població, el 15% és població immigrada, que té a veure una mica o està en relació amb les dades que ha donat el company del Consell Comarcal. Però aquest percentatge, quan arriba a joves, arriba fins al 25%. És a dir, tenim un 15% de població immigrada, però en població juvenil tenim un 25% de joves. Quan em van proposar fer la taula, el primer que se'm va passar és migració i cohesió social. Jo vaig pensar, ostres, migració. El primer és, com defineixo migració? Perquè realment migració, jo crec que gairebé tots som immigrants. En un moment o un altre de la nostra vida i en algun grau som immigrants. D'altra banda vaig pensar, doncs, ho vam acotar, i migració, volem que parlem de migració d'aquest tipus, i cohesió social. Realment cohesió social o problemes greus de cohesió social a causa de la immigració a Roda no en tenim. Els problemes de cohesió social poden venir per un altre àmbit. Poden venir per població jove, però no per població immigrada. Realment, a Roda no hi ha la plaça de no sé qui o es reuneixen en aquest lloc i no pots anar a aquest lloc. No, la població està més o menys integrada dintre de la població immigrant està integrada i no hi ha greus problemes de cohesió a causa de la immigració. I això nosaltres creiem que té molt a veure la feina que va fer en el seu moment l'escola d'adults. L'escola d'adults, el 97... va rebre des del Consell Comarcal del Tarragonès un programa que era el carnet de conduir per a estrangers, com ha comentat la companya de Valls. Aquest carnet de conduir es van trobar amb això, no? Que la gent venia, agafava el cotxe per anar a treballar, però això comportava problemes legals. Llavors els estrangers, o des de l'escola d'adults, es va dir, doncs els proposem fer el carnet de conduir, els facilitem l'accés al carnet de conduir i aprofitem per introduir-los temes d'idiomes, temes de cultura, temes d'acollida, temes de recursos
del territori. Llavors va ser com una primera llavor del que va ser el que després ha estat l'escola d'adults. A partir d'aquí es va posar en marxa tot un programa fort. Des de l'Ajuntament es va implicar i van enviar una carta a totes les famílies marroquines del municipi. La primera convocatòria van ser 50 homes magribins a la sala de plens de l'Ajuntament, d'un Ajuntament, en aquell moment, si ara són 6.400, en aquell moment devien ser 2.500, o sigui que imagineu-vos 50 homes magribins a la sala de plens d'un Ajuntament d'aquest estil, el que va suposar, i tot el moviment que va suposar. Però es van implicar, va començar a funcionar, i un cop ja eren a l'escola, la feina de les dues persones en aquell moment, de la directora i de la professora, que avui és la directora de l'escola d'adults, doncs va ser una feina de coneixement profund de tot el que era la comunitat que acabava d'arribar i que arribava d'una manera que no sabien ben bé com tractar. Es van fer un far d'anar a cases a prendre tés amb les famílies, es van fer un far d'organitzar festes o de participar en festes familiars. Des de l'Ajuntament i des de l'escola d'adults es va ajudar a crear la primera associació de marroquins del municipi. Es van organitzar diferents festes del Corder amb participació de l'Ajuntament, cessió d'espais, i on participaven doncs, ben bé 700 persones. Tot això subvencionat per els propis magribins. O sigui, pels propis marroquins era qui posaven, a partir de subvencions o fins i tot el consulat es va implicar. Ells eren qui posava el menjar, ho posaven tot, i participació de fins i tot de 700 persones en aquestes festes. I a més es va fer, que jo trobo molt interessant, es van fer dos viatges al Marroc, amb diferents tècnics en aquell moment que participaven amb l'escola o amb agents socials del municipi, es van fer dos viatges al Marroc per conèixer el territori i per conèixer la zona d'on venien aquestes famílies. Tot això va facilitar que els homes valoressin la feina que s'estava fent. Pels homes marroquins, a més eren homes de primera generació, la majoria sense dones en un primer moment, el fet de que fossin dues dones qui feien les classes, això suposava un trencament cultural molt fort, perquè havien d'acceptar que eren les dones qui deien el que s'havia de fer i com s'havia de fer, i a més qui ensenyaven. Llavors es van crear col·laboracions amb les autoescoles del municipi i es va reforçar les lliçons que feien les professores, es va reforçar amb un professor que venia un cop a la setmana per dir «Sí, sí, senyors, això que diuen aquestes senyores és veritat, o sigui, no es preocupin que no els estan enganyant, és veritat». Això va facilitar molt la tasca, van fer que aquestes dues persones fossin referent per aquesta comunitat i es va aprofitar doncs, per fer-los veure que era molt necessari tot el tema d'alfabetització, tant per ells com per les seves dones. Quan van començar a arribar les famílies, els nens s'havien d'escolaritzar, havien d'anar al metge i tot això o entenies l'idioma o això no funcionava. Així que van ser referent i de moment ho continuen sent, fins i tot en aquest moment, des del 97 que estem parlant, continuen sent referent per l'escola d'adults, per el col·lectiu magribí, i de moment van començar a incloure les dones a la nostra escola. A partir d'aquí s'afavoreix que les dones vinguin a l'escola. De quina manera? Doncs posant horaris diferents amb els homes, perquè no hi hagi problemes. Els horaris que fan classe les dones és normalment quan els nens estan a l'escola, és a dir, s'adequa l'horari de les dones quan els nens estan a l'escola, i a més, si tenen nens petits perquè no tinguin excusa per no venir, doncs posem un espai perquè puguis portar el nen i així ja no tens excusa per venir. El boca a boca va fer que aquesta comunitat s'adrecés a l'escola. Fèiem com un primer, a part de serveis socials, o sigui, ho faig centrat a l'escola, però hi havia molts més agents implicats. Però es fa com un referent al municipi i a partir d'aquí comencem a treballar. El que sí que no es volia, en aquell moment no es volia guetitzar l'escola, que podia ser una de les problemàtiques que es van trobar en un començament, era guetitzar l'escola amb la comunitat magribina, i es va parlar amb l'Ajuntament i es va dir, mireu, aquesta necessitat de carnet de conduir per estrangers també els trobem amb les persones del municipi que no estan alfabetitzades. Llavors es va donar entrada a les persones que eren autòctones però que no estaven alfabetitzades per oferir-los també el carnet de conduir.
A partir d'aquí, detecció de necessitats i es va obrir el ventall de formació que es feia a l'escola fins al moment actual, que tenim actualment un 30% més o menys del nostre alumnat és magrebí. Però ja no només amb alfabetització, sinó que tenim joves i dones i homes en diferents cursos, en castellà en diferents nivells, ja no només alfabetització, que també encara en queden, de dones que arriben, acaben d'arribar i no estan alfabetitzades, en el seu propi idioma. O sigui que ensenyar-los un idioma quan no saben el seu propi encara costa més. Però diferents nivells de castellà t'arriben i diuen «Sí, sí, tu m'expliques, però per què he d'utilitzar el he comido en vez de comí?». O sigui, en aquest nivell vull perfeccionar l'idioma, no vull entendre'm només, sinó que vull fer-ho bé. Diferents nivells de català tenim amb informàtica i pel que em toca, que és el més important, tinc joves que fora d'escolarització estan ara inscrits a les proves d'accés, o sigui, a la preparació, al curs de preparació per treure's les proves lliures del graduat de l'ESO. A part de tot això, jo crec que tot això és el que ha donat peu a que aquest col·lectiu estigui més o menys integrat dintre del municipi sense crear cap gueto. Us volia parlar, a part de l'escola d'adults, tenim, com que jo, el meu bagatge és de tècnic de joventut i he estat molts anys al PIC, doncs el PIC també ha estat un dels referents per a la població magrebina. Quan no sé qui company parlava del tema del lleure, quan plantegem lleure, normalment és pagant. Acabem donant recursos i aquesta gent, la majoria, no és que no puguin pagar-ho, sinó que no ho veuen com una... No sortirà la paraula. Gràcies. Com una prioritat. Llavors, s'ha de prioritzar altres coses abans que el lleure. Però, a poc ens estem adonant que realment estan pagant pel lleure. Quan es proposa una activitat, ells s'impliquen. Si volen que els seus fills hi vagin, s'impliquen i paguen. Això per nosaltres també és molt important perquè demostra la seva responsabilitat amb la feina que estem fent i amb l'educació. O sigui, alguna cosa hem fet bé quan ells veuen interessant o veuen prioritari el fet que els joves participin o que els seus fills participin en temes de lleure. I ja està, per acabar. És que quan sentia parlar els companys deia, si és que ja m'ho han trepitjat tot, no puc dir tot el que tinc apuntat, no ho puc dir, perquè ho anaven dient tot. Per nosaltres, des de la nostra experiència, jo crec que hi ha tres factors que són superimportants a l'hora de treballar i a l'hora d'afavorir la cohesió social, ja sigui en immigrants o en qualsevol col·lectiu. Primer, el coneixement. Ens hem de conèixer, però en doble direcció, i coneixement en tots els nivells. Ja no només de persones a persones, sinó quina persona és, com és la seva cultura, quins són els seus costums, però ells també, o sigui, és un coneixement doble. Hem de conèixer quins recursos tenim al nostre territori i quins recursos podem oferir, però també hem de ser conscients de quins recursos no tenim. Sí, això també és important. Hem de saber, com deia l'Anna, hem de saber què fem bé. O sigui, normalment ens quedem amb el que fem malament, però hem de saber què fem bé, però també què fem malament. O sigui, hem de saber què tenim, què podem oferir, però també hem de saber què no tenim i d'això no podem tirar. O ho creem, o ho inventem, o no ho podem crear. D'altra banda, crec, i els que treballen amb mi ho saben molt, que és una paraula que utilitzo molt, la necessitat de la implicació de tots els agents que treballen en aquest tema. La Sara ho deia, una de les frases que tenia apuntades, és que t'has de creure el que estàs fent. Si t'ho creus, funciona, perquè ho saps vendre. Si no t'ho creus, això no funciona. Hi ha una frase que utilitzem molt quan fem reunions que hem d'anar a vendre el que fem, que és que nosaltres treballem amb persones, no amb cargols. Els cargols els fas, s'acaba la línia i punt. Nosaltres treballem amb persones. Tot el que fem té una conseqüència. Bona o dolenta, però té una conseqüència. I això ho hem de tenir molt present. I per últim, també molt important, és el treball multidisciplinar. A mi m'és igual que li diguem, i a més és que realment no sé la diferència. Porto 20 anys treballant amb això i realment no soc capaç de definir la diferència entre treball en xarxa, treball en equip, treball multidisciplinar, treball interdepartamental, treball inter... M'és igual com es digui. Som diferents agents, amb diferents visions, amb diferents punts de vista, amb diferent bagatge i tot això posat en comú per trobar una solució i perquè això funcioni. Per tant, que m'és igual com li diguem, és treball multidisciplinar, diferents disciplines i diferents agents treballant. I ja dic tres vegades per acabar, però sí.
Tota aquesta feina que s'ha fet crec que és, molt, que és preventiva, com parlàvem de prevenció. Nosaltres estem a la taula de prevenció des de fa un any, que vam posar en contacte amb l'Anna i el Robert des de l'Ajuntament, i quan ens van cridar realment era per un conflicte amb joves, però no un conflicte amb joves immigrants. I aquesta taula també en un any també ha anat derivant i ha canviat de nom. Ara estem estudiant els recursos que tenim, estem analitzant què és el que podem oferir, quins són els recursos, quin suc li podem treure al que tenim per poder treballar i aconseguir abordar totes les problemàtiques des de diferents visions. O sigui, tots els agents que estem implicats, cadascú aportarà la seva visió i així podem aportar diferents solucions. D'acord? I ja està? Ja està. Mira, una última frase. D'aquesta manera tindrem una bona convivència i una bona cohesió social per poder construir un bon futur. ¿Hay algún comentario, alguna pregunta? ¿No? Pues seguimos. Bueno, la tercera compañera, y no por eso la peor, porque sea la última. Rosario Tablé Herreros, que es técnica del equipo de que es de técnica del programa de absentismo del Ayuntamiento del Vendrell. Bueno, un poco para ubicarla, en el caso de Rosario, ella no estaba inicialmente en lo que era la mesa de prevención, ¿vale? Más o menos que es como la llamábamos, pero es el resultado de una evolución de ver qué necesidades tenemos, con qué recursos contamos y como los recursos que teníamos no nos daban para cubrir una parte de las necesidades, como por ejemplo era el absentismo, que era una de las grandes dificultades que teníamos, concretamente en el Baix Penedès, dijimos, bueno, ¿cómo hacemos esto? Entonces vamos a valorar entre los técnicos, los coordinadores de cada uno de los técnicos de juventud, de servicios, ¿dónde podemos encontrar a alguien que haga esta función de técnico de absentismo? Que junto con la policía, porque ya había un protocolo de cómo se tenía que intervenir y a la policía local era parte importante de esta intervención, pues la buscamos por lo... Era aquello que decía un poco la Ángeles, ¿no? Si no tenemos recursos, los buscamos, los creamos, los inventamos y ella estaba en otro lugar haciendo otras cosas, que anteriormente tenía una cierta experiencia en todo esto, y entonces lo que hicimos es como volverla a reubicar y la introdujeron gracias a una cesión por parte de una regiduría, de otra regiduría, de venga, bueno, este trabajo llamémoslo en equipo de un municipio en concreto y buscamos y nos inventamos una solución que además, ahora nos contará ella, de lo que se le pedía en el inicio a cómo ha evolucionado, teniendo en cuenta lo que se encontró con lo que se le pedía, ¡buah! Es asombroso y ahora pues evidentemente forma parte de la mesa de prevención y es uno de los personajes más activos e interesantes e importantes. Rosario. Home, gracias, Sara. Buen día. Doncs sí, jo, tot i que porto 23 o 24 anys treballant a l'Ajuntament, he estat evolucionant i fins que he anat a parar al lloc que jo considero que em poden treure bastant de profit. Aleshores, doncs, jo parlaré de dues vessants, perquè jo sóc dos en uno. Faig, per una banda, funcions de tècnica d'absentisme, en secundària, tot i que ara, com que tot és una cadena de conseqüències, estic entrant també a primària, en una escola amb un percentatge molt alt de migració. I per una altra banda, el tema d'alfabetització en català. Imparteixo classes d'alfabetització en català, que està obert a tothom, però també s'ha creat d'una manera perquè sigui focalitzat en un col·lectiu molt específic i que té a veure també, després, en definitiva, amb l'absentisme. Doncs jo vaig néixer la meva figura d'aquesta taula de prevenció d'una demanda que hi havia i vaig començar amb el tema de l'absentisme al curs 14-15. Va ser el segon trimestre, que el curs ja estava començat. Aleshores, clar, jo no perseguia en absolut uns bons resultats, sinó doncs, poder entrar a formar part d'aquest pla, aquest projecte. I els inicis són durs, perquè clar, ets un personatge que arribes allà i has de connectar amb tothom. Aquest primer curs ja ha començat, em va servir per començar a redactar un protocol d'actuació
que encara no està tancat perquè com que hi ha molts agents implicats, clar, sempre ens hem de posar d'acord i consensuar aquest protocol. Ja està en vies de ser tancat. I també doncs, per fer una mica de treball de camp, com el que deia abans el David, una mica de radiografia del que teníem, perquè penso que fins al 2011 va ser l'últim cop que es treballava activament amb absentisme. No es deixa mai de treballar perquè des de les escoles ja es fa la feina. Cada gent ja feia per la seva parcel·la aquesta feina, però faltava aquesta connexió i un treball més directe. Aleshores, em va servir, doncs, mentre feia la feina directa amb el jovent i amb les famílies, doncs, per averiguar l'índex d'absentisme de l'ESO, del qual partíem el municipi del Vendrell. No arribem als 40.000 habitants i tenim 3 instituts públics i un de concertat. Establir també quin és el perfil de l'absentista de l'ESO, però a 3 generals, perquè després sí que tenim molta tipologia, però una mica a 3 generals. Determinar també el tipus d'actuació per a la prevenció i el tractament de l'absentisme i elaborar un programa d'intervenció per a reduir el nivell d'absentisme. Tot això sí que durant el curs queda recollit amb aquest document. Aquí sí que ens donen les dades doncs, del sexe, el gènere majoritari que fa absentisme, nois, noies, la procedència, la família a nivell socioeconòmic. I sí que faré un petit esment, que és que, tot i que per una mica trencar els prejudicis i els tòpics no, que tenim, que és que del resultat que s'ha obtingut, he de dir que tot i el nivell d'immigració que tenim al municipi, precisament els més absentistes no són d'origen estranger i sobretot marroquí. Vull dir que és curiós, però és que és així, no? Són autòctons la majoria d'absentistes. L'objectiu és una intervenció basada en la prevenció, sobretot la prevenció, la detecció, reparació i seguiment, un seguiment molt exhaustiu, almenys això és el que feia jo, de totes les situacions d'absentisme. I, evidentment, després una posterior avaluació de la pràctica que he portat a terme amb aquesta intervenció per poder millorar tots els punts febles que he determinat. Però no només amb el treball, sinó entre nosaltres mateixos, que és el que sempre falta, aquesta connexió. Els requisits que fan que rutlli aquesta feina, doncs, seria estar precisament coordinats a tots els agents implicats en aquest projecte, no només amb intervencions directes, sinó també indirectes, perquè hi ha moltes coses col·laterals que surten d'aquí, també s'han de tenir en compte. I que cada agent tingui un compromís i assumeixi la seva part de responsabilitat. Després també aconseguir uns criteris compartits, que això també, jo he gastat molts, tot això sembla una tonteria, però jo he gastat molts esforços en aconseguir una mica tot això a treballar a nivell de conjunt, parlo. Doncs uns criteris compartits a l'hora de traspassar la informació de l'absentisme per part dels centres mateixos, perquè clar, et veuen com un agent extern que què ve a fer aquí, què vol, què farà d'això i costa una mica. Després també que la intervenció ha de ser una resposta molt àgil, perquè no estem parlant d'un any, és un curs. I un curs entre que comencem, no comencem, vacances de Nadal i exàmens, depèn del tipus d'absentisme, s'ha d'actuar amb molta agilitat i amb molta celeritat. I tot i que la base de treball és comuna, hi ha un document on s'ha de treballar de manera comú amb la intervenció, sí que s'ha de permetre una certa adaptabilitat davant de les diferents situacions. I amb això vull dir que jo, per exemple, a vegades he anat més enllà. Jo he fet intervencions que ningú m'ho ha demanat i jo no he basat en estic a educació i tinc aquest recurs i jo faig servir només aquest recurs. Jo, si ha calgut, he anat a casa d'aquella família, d'aquella persona, perquè estaven molt al límit d'aconseguir i si esperava tenir altres recursos ja no donava temps. I sobretot un altre requisit molt important seria visualitzar el problema sense por. Hem de visualitzar les dades. Jo una de les coses que sí que vaig dir quan vaig tenir els resultats i amb la meva feina és
amb els polítics vaig dir, jo la meva figura no és aquí per fer veure que tenim un programa d'absentisme, els números són els que tenim, sortiran uns números que tothom, evidentment, desitgem uns bons resultats, no? Però a vegades és la feina que es fa amb aquelles persones, aquelles famílies i aquells nens. Potser no aconsegueixes reduir l'absentisme a la seva totalitat, però sí solucionar altres problemes arrel d'aquesta intervenció que fas. Aleshores, s'ha de visualitzar el problema i reconèixer. Tenim un problema sense por. Els centres han de donar les dades i reconèixer. Tenim un problema, demanar ajuda, perquè si entre tots tapem els problemes, tot és una cadena. Aquests joves van creixent, arribaran als 16, estaran al limbo, no tindran ni programes formatius, o els tindran, però no tindran una orientació o algú que els enganxi. No tindran feina, no tindran estudis, i és el que trobarem al carrer, que acabaran molts d'ells, doncs, per la dificultat que tenen a casa seva, potser delinquint. Aleshores, és visualitzar el problema. A mi, per exemple, la meva figura, si m'haguessin d'etiquetar, molts companys tindrien de pesada. Pesada, però és que jo crec que un punt d'èxit per aconseguir el nostre objectiu precisament és la constància, la perseverància. No em quedo aquí. Fins a on puc arribar? Fins a on puc arribar, encara que no em deixin, si jo puc. Anar estirant una mica la corda, implicar els altres també. Agilitat en el procés, exigència, però no només a mi mateixa, sinó amb els altres. Jo l'altre dia comentava amb algun company que és la primera vegada, ara el mes de novembre, que jo he tingut, sense anar darrere dels centres educatius, les graelles, sense haver fet la demanda, les graelles del mes d'octubre. Això fa uns mesos era impensable, estar darrere i darrere. Clar, això sembla una tonteria, però és que amb tanta feina que comporta aquest projecte, desgasta molt. Però ha arribat un punt, doncs, que suposo que és la pesada aquesta, doncs li passem perquè és que si no, però suposo que també perquè ja s'han acostumat a demanar ajuda. Aleshores, el que jo considerava un punt feble, que era la manca d'agilitat o celeritat, que era sempre la meva demanda, jo puc ara fer així, tatxar aquest punt feble, perquè ja ha desaparegut. Però això fa uns dies, després d'un curs i mig, començar un tercer curs, no? Però bé, doncs amb la constància tot s'arriba. Després també, quan parlem de la implicació, també hem de tenir en compte que treballem amb persones. I sobretot en el tema de l'absentisme treballem amb nois que estan en l'adolescència i és un moment de molta fragilitat personal. A vegades el problema precisament ve de casa, de les famílies. A vegades simplement són també les famílies que demanen l'ajuda. Trobem de tot. Hi ha famílies col·laboradores i famílies també resistents. I hem de saber treballar amb totes aquestes casuístiques. També és potenciar i facilitar la participació dels joves que no tenen gaire interès pels estudis. Jo, per exemple, sí que tracto, clar, a secundària, escolarització obligatòria, doncs fins al 16. Però clar, jo el que no puc tampoc deixar és que quan ja estan a punt de fer el 16, bueno, com que estan perduts, ja no volen estudiar, que acabin l'ESO o que marxin, és igual, si ja queden uns mesos i ja s'ho faran. No, perquè és que aleshores no té sentit tot això. Tot això estem dient que va més enllà. Tenim més recursos, s'han d'aprofitar. Tenim, per exemple, al Vendrell tenim el Casal Jove, que ofereix molts recursos per un col·lectiu que no tenen, per exemple, un suport educatiu a casa o manca d'hàbits, doncs allà troben un espai on tenen un reforç amb un professorat, a més és de franc, per imprimir els treballs, internet de franc i altres possibilitats, informació sobre salut, consum, sexualitat, i és un espai on tu els pots adreçar. Però així com jo, quan vaig començar a oferir aquests recursos i els deia, podeu anar aquí, o podeu anar, per exemple, que esteu a punt de fer el 16, no em quedaven que acabeu el curs i després és igual, no, sinó que ja abans d'acabar el curs els he enganxat, per exemple, ja també tenim un centre, una entitat que és l'Eina, on s'ofereixen cursos formatius per a nois que
doncs, ja han fet el 16 i que quedaran despenjats del circuit educatiu i, per tant, doncs, tindran més complicada la inserció al món laboral. Per no esperar a l'escola d'adults que han de tenir els 18 anys, doncs, se'ls ha adreçat allà. Però així com abans jo deia, aneu aquí, aneu a aquest altre recurs, la família es queixava d'algun problema conductual, aneu a serveis socials i allà un educador social us atendrà. Doncs ara ja no. Ara m'he volgut assegurar i fer l'acompanyament amb els companys del Casal Jove, amb els companys de l'Eina. Doncs procuro establir aquest contacte i no perdre'ls, assegurar-me que té l'acollida en aquest servei i fer una mica el seguiment, perquè és l'única manera de garantir que fan ús d'aquest servei. Aprofitant també tots els recursos, quan finalitza el curs i en base a la metodologia que faig servir, tot el que jo vaig recopilant de les meves intervencions, ja sigui amb els nois o amb les famílies, a mi em serveix també per treballar la prevenció. I en quant a la prevenció, sí que podem dir que, o sigui, en totes les intervencions la meva funció principal és de negociació, perquè hem d'esgotar totes les vies de negociació abans d'arribar a la sanció, perquè sí que és veritat que, per exemple, amb el protocol que estem intentant tancar, també ens hem de moure en un marc legal, però abans d'arribar a aquestes situacions una mica desagradables, que aquests nois ja van a parar en un lloc on ja és molt més difícil després la recuperació, doncs intentar esgotar tots els recursos. També, sobretot, molt la mediació molt amb les famílies, entre família i escola, perquè a vegades no hi ha una bona entesa o no hi ha entesa, ja sigui per algun malentès entre la família que ja no vol saber res de l'escola i el noi queda arrossegat perquè per ells el seu fill és únic. Parlem de vegades situacions que no és que el noi tingui una conducta disruptiva, sinó que són els propis pares que els tenen entre cotons i abusen una mica, no?, d'aquesta... I després el seguiment. Quan a prevenció, quan parlem de prevenció, ara, per exemple, estem fent una campanya de sensibilització que va adreçada als propis alumnes i també a les famílies, perquè jo em trobava que ells, davant de moltes situacions, no consideraven que fos absentisme temes de retards. S'ha treballat molt els retards, s'ha reduït moltíssim, perquè no eren conscients que els retards es comptabilitzaven com a absentisme. I també una mica perquè vegin com actua, informar de com actua l'administració davant l'absentisme. I també s'ha fet un PowerPoint, recollint totes les intervencions, les demandes, les necessitats dels nois, i que s'ha presentat a les escoles i que ells han creuat... A mi la veritat que m'he trobat molt recolzada, perquè no l'han acollit com... reben aquest PowerPoint i el passarem a l'hora de tutoria, sinó que inclús el treballaran de manera molt concreta i adequada amb treball, amb suport seu, perquè arribi i explica molt bé les conseqüències de l'absentisme. Quan parlem també de prevenció, també parlem de la incorporació dels pares estrangers a la dinàmica habitual, doncs, de l'escola i crear el vincle entre relació escola i família. Aquí sí que, segons les dades obtingudes, doncs, sobretot a primària sí que trobem que a vegades pel tema de la manca de l'idioma o dels hàbits socials que tenen aquests immigrants quan arriben aquí, doncs queden molt desvinculats i sembla que sigui una falta d'interès, però que després en definitiva no es tradueix així. Des de l'oficina d'escolarització vam detectar, doncs, que hi havia... Ja t'estic veient jo. Que hi havia moltes famílies que feien servir els seus fills petits de primària, estem parlant, doncs, per fer els tràmits, ja sigui al metge, a inscripcions a l'oficina d'escolarització, i presentaven absentisme perquè havien de ser interlocutors. Els pares treballaven i havien de venir les mares amb els nens per fer els tràmits. D'aquí que va sortir l'iniciativa, doncs, de fer aquestes classes d'alfabetització. Però el que jo crec que és una particularitat al nostre municipi
és que allà sí que es fan classes, per exemple, de català, classes de català, a través de la normalització lingüística del Consorci. Es fan classes d'alfabetització a través de serveis socials, però d'una manera molt determinada. El nostre curs va una mica més enllà, perquè aquí no oferim ni cap diploma, cap certificat, ni material tan sols, ni tampoc serveis, perquè tantes hores equival a papers per aconseguir papers d'arrelament. No, són uns cursos que han de venir voluntàriament, han de venir amb el llapis i el paper i venir amb les ganes i ja està. Aquests cursos es fan en una ubicació molt concreta, que és una escola de primària que té gairebé un 100% de migració i sobretot marroquina. No només és perquè ens han oferit aquest espai, sinó també està molt enfocat de cara a que són les pròpies mares d'aquella escola que et venen. El que va començar amb un grupet molt petit, ara ja està un grup realment molt gran. El que sí que també volia dir és que doncs, aquests cursos no són mares ni que siguin de cap associació. Al Vendrell tenim associacions de magrebins, no pertanyen a cap associació, ni tan sols participen de l'AMPA de la seva escola. Simplement han vingut allà, quan van començar venien amb aquella que algun company ho ha dit, amb una desconfiança, doncs a veure què passa aquí. Venien amb la bossa, se sentaven allà i és que amb la bossa enganxada, sense treure's l'abric, a veure què ens han de dir aquí, no? I ara ja s'ha convertit en un espai. Jo quan vam començar amb grups de treball, amb l'Anna i el Robert, jo sempre la meva demanda era, vam començar amb un grup, es volia fer d'homes i dones, això va ser impossible, i jo volia aconseguir aquesta barreja, i jo volia aconseguir aquesta barreja, però després he entès que no pot ser perquè si volem aconseguir més coses hem de tenir una altra mirada, com deies tu. Van començar, no són simples classes d'anar allà a fer la xerrada en català, no. Són, com deies tu, és alfabetització en català, que no hi ha ni material, ha de ser de creació pròpia, que és molt més complicat. A partir d'aquí van començar a fer també sortides pel municipi, espais on els seus fills doncs, van d'excursió i ells, encara que tinguin a l'abast de poder entrar, tenen les portes obertes, no ho fan, perquè com que van amb els mocadors i s'agrupen i tenen aquesta percepció. Aleshores, han conegut aquest espai, han participat. Van ser elles mateixes les que em van començar a demanar també anar una mica més enllà. Hem fet excursions inclús a municipis com Sant Sadurní. Quan van, no sabien a on anaven i s'han finançat elles mateixes la sortida. Quan van fer la sortida no sabien on anaven. El dia Sant Sadurní, clar, hi ha aquest Sant Sadurní, terra de vins, on ens portarà aquella Sant Sadurní que no sigui vins i cava? Clar, que no podem. I vam anar al Museu de la Xocolata. Clar, va ser una sorpresa. A partir d'aquí també van fer un programa de televisió on van explicar en català receptes de cuina i van participar també d'això. Abans, com deien, la figura de l'home dintre de la família. Sí que m'havia trobat molts obstacles de que era ell l'interlocutor per poder deixar la dona que participés de tot això. Ara, en canvi, són elles mateixes, inclús molts homes, queda una mica malament, no?, des del nostre punt de vista, que doncs, estan molt contents si volen que siguin partícips d'altres coses que es fan, com cursos d'informàtica, que han estat també partícips, i ja acabo. Ja està, sí. Ja. Bueno, veis que Rosario se lo toma en serio, está implicada y tendría muchas anécdotas que contarnos. Cuando estábamos preparando de la mesa, era aquello que decía, no sé si voy a saber qué decir, pues menos mal, pero... Ja per acabar, no sé si teniu algun comentari, suposo que no, i hem de deixar el següent que faci. Jo només volia acabar una mica aquesta taula dient dues idees molt clares, que
Per un costat, jo crec que la idea que tenim que tenir, la mirada que hem de tenir és que treballem amb persones amb les seves característiques. I dins d'aquestes característiques ja tenen recursos i tenen necessitats. Aquest és un punt important. I un altre, ja per acabar, és dir que nosaltres, sobretot amb la idea d'aquestes taules de prevenció en els municipis, tenim molt clar que s'ha de treballar per part dels professionals, per part de les institucions i per part de la comunitat. Són les tres potes bàsiques per poder tenir un taburet que realment sigui sòlid i es pugui seure tranquil·lament sense caure. Vale? Pues, res més i donem pas al següent company. Thank you.